anem a parlar d'història medieval i, bueno, d'història de no medieval, de tota la història de la Comunitat Valenciana. Com vostès saben, normalment Tràngol i la Fundació Caixa Vinaròs fan cada mes, més o menys, fan una presentació d'un llibre o d'alguna activitat. I, bueno, degut a la pandèmia no es poden fer aquestes activitats, però aquí al Canal 56 la nostra gent sí que anem a donar a conèixer en format més reduït, perquè el temps ens mana a la televisió i més en directe, totes aquestes activitats de Tràngol. En aquest cas anem a parlar amb Vicent Baidal, que és doctor d'Història Medieval i professor d'Història i de Dret de la Universitat de Jaume I de Castelló de la Plana. Ha fet la seva carrera al Consell Superior d'Investigacions Científiques, l'Institut Universitari Europeu de Florència i la Universitat d'Oxford, forma part del grup ARCA de medievalistes valencians, és membre de l'editorial Llibres de la Drassana i del Consell de Redacció de la revista Lletra Ferit i autor d'una desena de llibres de divulgació històrica valenciana, com els valencians des de quan són valencians, València no s'acaba mai, o del Sénia al Segura, breu història dels valencians, que és precisament del llibre en què anem a parlar. Bon dia, Vicent. Hola, bon dia. Bé, anem a parlar, com diem, del llibre aquest, del Sénia al Segura. Des de luego, t'agraeixo que em fessis arribar el llibre, vam pegar una llegida al llibre i realment és fantàstic, curiós, i ja no tindríem per parlar un quart d'hora, sinó tindríem per parlar-ne hores de tot el que hi ha dins d'aquest llibre i de la teva tasca d'investigació històrica. Aquest llibre intentarem explicar el màxim possible en el temps que hi ha. Ens parles del llarg camí del valencià a través de la història, dels valencians a través de la història. A grans trets, per què parlem valencià i per què li diem valencià a la nostra llengua? Sí, en el llibre, tinc així, parlem de tota la història dels valencians. És a dir, és una breu història dels valencians des de la prehistòria fins a l'actualitat. I, evidentment, un dels temes centrals és per què som valencians i per què també tenim aquesta identitat col·lectiva que fins i tot ha acabat anomenant la nostra llengua. I això és una de les parts principals del llibre, però diguem que fem un recorregut històric al llarg de tot el temps. El moment a partir del qual comencem a sentir-nos valencians és a partir de la creació del Regne de València en 1238 per part de Jaume I. I aquest és el moment, diguem, que separa un moment crucial de les civilitzacions que han passat per la nostra terra fins a que en aquest moment comencem ja a formar-nos com a poble valencià i som hereus d'aquesta creació del Regne de València que fa Jaume I en 1238. Bon dia, Vicent. Aquest llibre podríem dividir en 4 grans èpoques. Si et sembla, podem fer un petit repàs de cadascuna d'elles i podríem començar amb la prehistòria i l'Àndalus. Què ens podries explicar d'aquesta època? Sí, precisament és com la primera part del llibre i la divisió està marcada pel que deia ara. Precisament arriba fins a 1238 i arriben totes les civilitzacions que hi ha hagut abans de 1238, doncs des de temps prehistòrics fins a els temps dels musulmans. Algú podrà dir què té a veure tota aquesta gent de fa centenars de milers d'anys que anaven caçant amb una llança cérvols i un poeta àrab d'Alzira en l'any 1100. Doncs tenen poc a veure, però sí que tenen una cosa en comú, i és que no eren valencians. És a dir, com deia Des, els valencians, la nostra història comença com a poble del Sénia al Segura. Des de Vinaròs fins a Oriola comença amb la conquesta de Jaume I. I abans hi havia altres civilitzacions, les prehistòriques, les íberes, les romanes, les musulmanes, que van habitar aquestes terres, però que no tenien un territori que tinguera les mateixes fronteres que en l'actualitat i que, a més, tampoc tinguera un autogovern, unes institucions pròpies i una consciència col·lectiva de sentir-se part d'un mateix poble. Això no passava en cap d'aquestes èpoques, ni en la prehistòria, ni en els romans, ni en els musulmans, sinó que comença a passar a partir de 1238. Però, així i tot, també són interessants de conèixer aquestes civilitzacions. Per una banda, perquè ens expliquen algunes coses de la pròpia evolució humana
i per una altra banda perquè també ens han deixat alguns llegats que després han sigut importants per als valencians que hem vingut després. I per això en el llibre doncs, parlem, per exemple, de les pintures de la Vall d'Horta o de la cova del Bolomor, a Tavernes de la Valldigna, on està documentat el primer ús del foc a la península Ibèrica, està documentat a una cova prehistòrica valenciana que està en Tavernes de la Valldigna. O també doncs, es parla en el llibre de la Dama d'Elx, del Guerrer de Moixent, d'aixòs mites, un poc d'aixòs referents ibèrics que tots tenim en el cap, o, evidentment, de l'herència romana, Roma de Sagunt, unes ciutats que es crearan en època romana, per exemple, València, Elx, Alacant, Sagunt, que es van crear en època romana i que han perdurat fins als nostres dies. I precisament en el nord del que actualment és el territori valencià, doncs no hi ha cap gran ciutat, excepte en l'interior, que era l'Esera, que era en Forcall, però a la part costanera, diguem que no hi ha grans ciutats en esta època, sinó que la població vindria més tard. Però també en el llibre doncs, es parla de l'època musulmana que, per ser immediatament anterior a la cristiana de Jaume I, va ser la que més llegats ens ha deixat. Les sortes, la llengua, tenim molts arabismes en la llengua, els topònims i les poblacions, Vinaròs, Benicarló, Benicàssim, totes aquestes poblacions tenen el seu origen en la llengua àrab i en l'època musulmana i també, per exemple, altres llegats que ens van deixar els musulmans a nivell cultural, l'afició per la dolçaina, també, per exemple, en la gastronomia, el nostre gust pels dolços, granadins, torrons, bunyols, tot això també prové d'època musulmana. I, per tant, en aquesta primera part del llibre, doncs, tractem aquestes civilitzacions anteriors a l'inici de la formació del poble valencià. La segona part del llibre ja és l'època medieval que, segons comentaves ara, ja seria a partir del 1238. La pregunta és ben clara. Primer, explica'ns què passa en aquesta època i per què el 1238 ja es considera època medieval. Sí, a veure, època medieval en realitat, com és l'època musulmana també seria medieval, però en el nostre cas seria medieval cristiana, que ens sumaríem a la civilització occidental europea. Diguem que l'època de l'Andalús, la ciutat islàmica era una ciutat totalment diferent i, per tant, els historiadors no la considerem part d'aquesta societat occidental europea. Però sí que ens incorporem a aquesta societat a partir de la conquesta de Jaume I, que es fa entre 1231 i 1245 aproximadament, però en 1238 és la data simbòlica perquè Jaume I va promulgar, després de conquerir la ciutat de València, va promulgar els Furs de València, que eren unes lleis per a tot un territori que ell ja va marcar les fronteres, que en un principi anava de Vinaròs fins a Alcoi, més o menys, i després el seu net, Jaume II, va expandir fins a Oriola. I aquest nou regne, d'aquest nou regne es van començar a expulsar els musulmans, no es va expulsar a tots, però perquè alguns van aguantar fins a l'expulsió dels moriscos en 1609, però sí que es va expulsar a la majoria. Es van poblar les ciutats amb cristians que arribaven de Catalunya i d'Aragó, sobretot, i es van fundar noves ciutats també molt importants, Castelló, Vila-real, Gandia, Alcoi, es funden ara en esta època i diguem que s'instal·la una nova societat cristiana, que és aquesta nova societat ja occidental i que serà la que acabarà formant una identitat valenciana, perquè encara que la gent venia d'Aragó, Catalunya, també de Castella, de Navarra, etc., cadascú a la seva pròpia identitat, en arribar així i tindre unes lleis pròpies i, sobretot, unes institucions pròpies, tenien unes corts, tenien unes institucions de govern, de justícia, etc., al cap de 4, 5, 6 generacions, aquesta gent ja va començar a identificar-se com a valenciana, com que tenia uns interessos propis que estaven dins de les fronteres del Regne de València i que, per tant, ja no es consideraven ni catalans, ni aragonesos, ni castellans, sinó que es consideraven valencians. I, per tant, per això es considera que en aquest moment comença la societat valenciana com a tal. Però en el llibre, per exemple, no parla només d'identitat i de territori, sinó que també parla de personatges d'aquesta època, de Jaume I, d'Alarraq, que va ser el gran resistent dels musulmans contra Jaume I, de personatges com el Papa Luna, com Sant Vicent Ferrer, també de la situació d'aquesta societat medieval en què hi havia un multietnicisme molt marcat, no només hi havia musulmans, jueus i cristians, sinó també aquests grups que venien de fora, que tenien les seues pròpies característiques, foren aragonesos, catalans, genovesos, foren d'on foren. A més, parla d'això
en el llibre. I també a mi m'agrada molt tractar de o trencar mites o confirmar-los. I, per exemple, en aquest cas, parle del mite de que el segle d'or valencià va ser precisament el segle XV, el darrer segle medieval. I, després d'examinar-ho, vinc a dir que, en efecte, encara que per algunes parts del Regne de València no va ser tan bo, per exemple, per a tot el nord interior, part de Morella, Sant Mateu, va ser una època de crisi, per a la resta dels valencians i, en general, les institucions, la identitat mateix, sí que es va enfortir molt durant el segle XV. I, com a prova, tenim monuments com la Llonja dels Mercaders, que és Patrimoni de la Humanitat, la de València, o el gran segle d'or de la literatura valenciana. Joan Martorell, Ausiàs Marc, Íñigo d'Ábalos, l'autor de Curial de Güelfa, Isabel de Villena, Joan Roís de Corella, etc. I, a més, una cosa interessant d'això és que, excepte Marc i Martorell, que sí que eren d'orígens catalans, els altres que he comentat, Ábalos, Villena, fins i tot Jordi de Sant Jordi, que era fill d'esclaus llibers musulmans, doncs era gent que havia arribat d'Aragó, de Navarra, de Castella, i que, en canvi, van arribar al Regne de València, van assumir la seva identitat valenciana i escrivien les seues obres literàries en valencià. Per tant, el segle XV podem dir que sí que va ser el nostre segle d'or i les coses ja canviarien un poc a partir de més tard, a partir del segle XVI. I a partir d'aquí també el llibre continua amb l'època moderna que començaria també a partir del 1516 aproximadament. Aquí, en aquest cas, què ens podries explicar d'aquesta història, d'aquest període de la història? Precisament això, quan acaba el segle d'or, diguem, comença este nou segle XVI, la fi dels reis catòlics, i ahir, diguem, que sí que comencen a canviar les coses pel que fa a el funcionament de les institucions valencianes, o almenys la capacitat d'autogovern. Perquè, en primer lloc, el que passa, primer amb la unió dinàstica dels reis catòlics a finals del segle XV i després amb la formació de l'imperi espanyol, perquè de sobte per una concatenació de circumstàncies no només es conquereix Amèrica, sinó que a més es fa tot un imperi a Europa també, amb Carles I i V d'Alemanya, i per tant, a partir d'aquest moment, el Regne de València, que era un regne molt important des de la Corona d'Aragó, passa a ser un regne molt menudet, molt insignificant, dins d'aquest gran imperi que s'ha format en la monarquia hispànica a partir del segle XVI. I per tant, així comença un procés de quedar a la perifèria. I, de fet, les elits valencianes en aquest moment comencen a conscienciar-se que el poder central estarà a Madrid. Perquè, a més, en aquest moment també les corts reials s'instal·len en un lloc determinat, cosa que en l'edat mitjana no passava, els reis anaven de manera itinerant, ara s'instal·len en un lloc concret i en el cas de la monarquia hispànica s'instal·laran a Madrid, a l'Escorial. I per tant també comença un procés en què les elits comencen en part a castellanitzar-se i comencen a assumir que el poder ja no estarà dins de la Corona d'Aragó, sinó que hi haurà un poder central a Madrid. I això coincideix a nivell europeu amb l'avanç dels estats autoritaris, amb l'avanç d'un estat modern cada vegada més uniformitzat i que tendeix a la centralització. I, en aquest sentit, per exemple, el cas valencià, i de la qual cosa també es parla en el llibre, doncs tenim el cas de la Inquisició. La Inquisició, encara que era una institució religiosa, també era una eina, una institució de persecució de la dissidència política. I, a través de la Inquisició, doncs es podia perseguir els enemics d'aquest poder central. En el llibre, per exemple, poso un cas molt evident, que és el cas del mestre de Montesa, el maestrat de Montesa, que tenia possessions des de Vinaròs fins a Perpugent, i que el mestre de Montesa, en aquest cas en el segle XVI, Galceran de Borja, un descendent dels Borja, tenia molt de poder dins del Regne de València i Felip II va intentar atacar el seu poder a través de la Inquisició. El va acusar de sodomia, que va ser un delicte en aquest moment que va començar a perseguir-se per la Inquisició, i el va acabar obligant a que cedira el maestrat de Montesa al rei Felip II. Per tant, va acabar amb el seu enemic, diguem, valencià a través de la Inquisició. No només això, sinó que també en el segle XVII arriba un moment molt dramàtic per al Regne de València, per a l'economia valenciana i la societat valenciana, que serà l'expulsió dels moriscos. Aquells musulmans que s'havien quedat i que més o menys eren una tercera part de la població, per tant, una part important de la població valenciana,
van ser expulsats, van ser enviats al nord d'Àfrica, a Turquia, i això va provocar una crisi econòmica terrible perquè els nobles es van quedar sense bona part dels seus vassalls i això va produir tota una cadena i el segle XVII va ser d'una crisi prou forta per als valencians. Així i tot, malgrat tot el que estic dient, les institucions valencianes sí que durant el segle XVII sí que es van mantindre, sí que hi hagué continua havent les seues pròpies lleis, els furs, les corts, les institucions representatives de la comunitat política del regne, i una bona mostra d'això és que quan arriba el segle XVIII i comença la Guerra de Successió, va ser una guerra internacional per la successió al tron d'Espanya, els valencians van intervindre en aquesta guerra amb veu pròpia i, de fet, com és conegut, els valencians van apostar per un dels dos pretendents que hi havia, que era l'arxiduc Carles d'Àustria, i es van enfrontar a l'altre pretendent, que era Felip V de Borbó. Hi ha casos en què sí que hi ha partidaris valencians de Felip V de Borbó, per exemple, Peníscola va ser un cas molt destacat, però també Xàbia o Xixona o altres ciutats, però majoritàriament els valencians van ser austriacistes. El que passa és que la fi d'aquesta guerra ja és coneguda i va acabar després de la batalla d'Almansa amb la victòria de Felip V de Borbó, que va aprofitar la seva victòria per a abolir tot el sistema jurídic i polític que havien tingut els valencians des de l'època de Jaume I fins a aquest moment, fins a 1707. I, per tant, ahir va començar pràcticament una nova època, en el segle XVIII, perquè es va acabar tot aquest autogovern que havien tingut els valencians durant tant de temps i va donar lloc a un segle XVIII que va ser un poc de contrastos, perquè en el segle XVIII, cap a 1730, va començar un període de creixement econòmic molt fort i això va donar lloc a una il·lustració valenciana molt potent. Per exemple, podem pensar en Mayans, en Cabanilles, en Pérez Bayer, que va ser el fundador de Benicàssim, etc. I al mateix temps, no només aquesta il·lustració potent, sinó també, per exemple, moltes de les característiques que considerem actualment valencianes, culturalment, per exemple, moltes festes com les falles o les muixerangues, moltes coses gastronòmiques com arrossos secs en paella, les horxates, el cultiu de la taronja extensiu, etc. Tot això prové del segle XVIII. Per tant, al segle XVIII tenim una situació en què hem perdut l'autogovern, però al mateix temps sí que hi ha una tendència expansiva i, a més, els valencians continuem tenint una particularitat potent dins d'aquest regne d'Espanya que ha sigut fill d'aquesta guerra de successió que comentava anteriorment. I el quart capítol del llibre és l'edat contemporània, que possiblement aquesta sigui l'edat més complicada, amb més contrastos, una república, una dictadura, una democràcia, potser sigui la més convulsa? Bé, no sé fins a quin punt. El que sí que és... perquè totes les èpoques històriques han sigut convulses i molt violentes, també, molt violentes. La contemporaneïtat espanyola ha sigut convulsa, però anteriorment també havia passat això. En tot cas, sí que és l'època que nosaltres podem entendre millor, perquè en el segle XIX comença tots uns canvis, no només a nivell cultural, sinó a nivell polític, que ja ens endinsen en més o menys la nostra quotidianitat. I en aquest sentit, a partir de la Revolució Francesa de 1789 i d'ací les revolucions liberals que es van produir en el segle XIX, entrem ja en un món polític en què sí que hi ha aquesta divisió entre progressistes i moderats, que nosaltres encara mantenim i que anteriorment tot aquest sistema no existia, no hi havia ni democràcia ni partits polítics, sinó que era un món molt més dominat per la religió i per altres qüestions, però ara sí que entrem ja en el món que nosaltres coneixem. I, de fet, tota aquesta convulsió, aquestes convulsions que comentaves, sí que estan prou reflectides en el llibre perquè hi ha molts apartats i molts capítols dins de les parts del llibre dedicats precisament a aquestes parts més progressistes de la societat i que periòdicament eren reprimides. Per exemple, per una banda, parla del republicanisme progressista a través de la figura de Blas Cuibal, d'aquest somni de tindre una societat on les llibertats polítiques primen i siguen importants, i en el cas valencià, sobretot de València i de la província de València, el republicanisme va fins i tot fundar un moviment propi que era
el blasquisme. Però també parla del feminisme. El feminisme, a més, ja des del segle XIX, a través de diverses figures, com per exemple Josefina Pla, que va ser una dona de la Vila Joiosa, que va ser una artista i una escriptora lligada a les avantguardes en els anys 20, 30, 40, 50, però que el nacionalcatolicisme del franquisme, diguem que la va expulsar d'ací i va acabar al Paraguai. I en l'actualitat així no la coneix ningú, però en canvi el Paraguai és un gran referent d'aquest abans de les dones i de l'abans cultural al llarg del segle XX. O també parla de figures com la d'Enric Pertegàs, que va ser un dibuixant que va lluitar per les llibertats morals i sexuals. Era un dibuixant i un pintor, el gran pintor dels nus en l'art valencià del segle XX, i que, a més, també dibuixava en revistes satíriques, psicalíptiques, que es deien, al mateix temps que era un gran defensor de l'alliberament de les dones. Este dibuixat i pintor, Enric Pertegàs, va acabar cremant els seus quadres després de la Guerra Civil perquè el perseguien, precisament perquè havia sigut el que en aquest moment ja es considerava escandalós i que no ho havia sigut en els anys 30, i va acabar també pintant grans gestes militars espanyoles quan ell, a més, havia sigut un gran valencianista en la seva joventut. I també del valencianisme parla cap al final del llibre, perquè un poc també vehicula el que ha sigut la història dels valencians al llarg de la contemporaneitat. En aquest sentit, en el segle XIX, quan comença aquest estat liberal espanyol que ja coneixem nosaltres, que és més paregut al que tenim en l'actualitat, una de les primeres coses que farà aquest estat serà la creació de les províncies. En el nostre cas, Castelló, València i Alacant, que fa 1830, i això serà una gran eina de centralització, perquè les províncies antigament servien per a que hi hagués un governador provincial que, diguem, que complia les ordres que arribaven de Madrid i controlava molt fèrriament els ajuntaments de cada província. I això, juntament amb la pèrdua de les institucions valencianes del segle XVIII i aquesta creació de les províncies, va fer que durant pràcticament 270 anys, fins a 1978, 1983, els valencians no hagin tingut mai, durant tot aquest període, institucions comunes. És a dir, des de 1707 fins al segle XX hem tingut un llarg període de quasi 3 segles sense institucions comunes. I això va fer que la identitat valenciana que abans comentava, que s'havia format en època medieval, doncs anara reculant i anara perdent-se i anara sent substituïda per una identitat o bé provincial o bé, sobretot, una identitat espanyola. Però això també va acabar creant certs conflictes. Per què? Doncs perquè aquest estat que comentava, centralitzador del segle XIX i del segle XX, també era un estat molt castellanocèntric, en què tot passava pel castellà i de matriu cultural castellana. Clar, els pobles d'Espanya que teníem una altra cultura, una altra llengua, doncs això acabava creant friccions amb l'Estat. I això va fer que, des de finals del segle XIX, començaren a formar-se moviments nacionalistes, primer a Catalunya, al País Basc, a Galícia, però després també als altres pobles, com dic, on teníem una cultura particular. I a començaments del segle, primer la Renaixença i després a començaments del segle XX, van començar a aparèixer nuclis valencianistes que van ser molt efervescents en la Segona República, regidors, amb una efervescència cultural, és l'època de les normes de Castelló en 1932, etc. Però la Guerra Civil i el franquisme va acabar amb tot això que comentava, amb els moviments polítics progressistes, amb el moviment feminista, amb el moviment valencianista, amb el moviment d'alliberament de la moralitat, etc. I després del franquisme, doncs, diguem que s'ha intentat recuperar tots aquells moviments que s'havien donat durant un temps. No obstant això, també, evidentment, el franquisme va tindre resultats a nivell centralitzador de les identitats i fins i tot de persecució cultural, perquè hem de pensar que, per exemple, abans del franquisme, en els anys 20, els primers estudis que tenim sociolingüístics valencians ens diuen que fins a un 70% de la societat valenciana parlava valencià, en la família, era de la família valenciana parlant, però un 30% castellano parlant. Just al final del franquisme va començar a girar la roda i a donar lloc a la situació que tenim en l'actualitat, en què un 40% de la societat valenciana
és valencianoparlant familiar i un 60% és castellanoparlant familiar. Per tant, per primera vegada en la història, des de la creació del Regne de València, diguem que els valencianoparlants ara estan en minoria en un context global. Aquestes són qüestions que es tracten cap al final del llibre ja en un sentit més d'assaig, és a dir, els historiadors no som futuròlegs, sinó que el que fem és estudiar el passat, però sí que al final hi ha una espècie d'epílegs en el que parla un poc de tota aquesta història, tot aquest llarg camí que hem fet els valencians fins al nostre present, doncs què podem fer de cara al futur o què hauríem de fer amb tota aquesta herència històrica que tenim herències històriques des d'època íbera, d'època romana, d'època musulmana, sobretot d'època cristiana medieval, fins a l'actualitat i amb totes aquestes transformacions que s'han donat al llarg de la història i amb aquestes voluntats també de progressar materialment, políticament i socialment, què podríem fer. Però ja dic, això entra ja dins del camp de l'epíleg perquè el que sí que és un llibre d'història divulgativa que intenta explicar la història dels valencians. Molt bé, Vicent, des de logo que este llibre hauria de ser, bueno, ja diem abans, que et dona per hores de programa. Este llibre hauria de ser de lectura obligada perquè, en definitiva, estem explicant tota una història que crec que s'ha de conèixer, perquè si no coneixem la història no sabem d'on venim ni cap a on anem. Vicent, on podem trobar aquest llibre? Bé, en qualsevol llibreria, si no el tingueren, el poden demanar i en uns dies està, i si no també buscant en la mateixa editorial que és Llibres de la Drassana, per internet es trobarà i també es pot aconseguir molt fàcilment. Per tant, és fàcil d'aconseguir, diguem. Vicent Baidal, doctor d'Història Medieval, professor d'Història del Dret de la Universitat Jaume I de Castelló de la Plana. Moltes gràcies per atendre la nostra gent i crec que haurem de parlar més extensament d'aquest llibre del Sénia al Segura, breu història dels valencians. Gràcies, Vicent, i fins la propera. Gràcies a vosaltres.